Molt bé, el mètode de l'autocàs. Seguim mirant eines. Quines? Per exemple, els talents. Quins? Alguns d'aquests 18. Pensa a veure si en tens 3. Mira, les persones que tendeixen a agafar informació racional és molt possible que tinguin el talent de extreure la informació rellevant. Sí? De molta informació extreuen la que és rellevant. Un talent. Segon, és possible que tinguin capacitat d'extreure models, sí? Llegir les estructures que hi ha per sota la realitat i a partir d'aquí poder construir models que serveixin per avançar, per generar processos. 3, que tinguin capacitat de prioritzar. Agafen la informació i prioritzen. Persones que agafen informació més aviat emocional, és possible que tinguin capacitat de percebre les seves emocions i les dels altres. És possible que això els hi permeti connectar. Sí? Són persones que tenen l'habilitat i el talent de la connexió. O és possible que tinguin el talent de la col·laboració, que generin entorns de col·laboració. Molt bé. Les persones que tendeixen a decidir avaluant, és possible que tinguin molta capacitat de fer pros i contres. Sí? A l'hora de decidir fan pros i contres, ho fan molt bé. També és molt possible que siguin persones que es puguin adaptar, s'adapten, tenen la capacitat d'adaptar-se. I és possible que siguin persones que tinguin la capacitat de tenir pensament crític, que no donen per bo qualsevol cosa a la primera. Les persones que tendeixen a decidir provant, és molt probable que siguin persones que tinguin el do de la resiliència, sí? de fer de les dificultats oportunitats. És possible que siguin persones que se senten còmodes en el risc i per tant tinguin gran tolerància al risc. És possible que siguin persones que tinguin la capacitat d'imaginar solucions, imaginar coses que els altres no poden veure. Les persones que es motiven sobretot amb coses pràctiques i a la curta, és molt possible que siguin persones que siguin proactives, que no necessitin que els diguin el que hem de fer. És possible que siguin persones que tinguin molta capacitat de compromís. És possible que siguin persones que tinguin molta capacitat de resoldre problemes i estan en la resolució de problemes. Les persones que es motiven a la llarga, és molt possible que tinguin capacitat de generar-se visió, de veure allò que els altres no veuen a llarg termini, que per això mateix tinguin capacitat de dissenyar processos per arribar fins a aquesta visió i que això mateix sigui el que afavoreix que tinguin aquest talent per emprendre. Pot ser que siguin persones amb capacitat d'emprendre. Molt bé, això són 18 talents. La pregunta és, d'aquests 18 talents, quins 3 creus que tens i com et poden ajudar a avançar en el teu repte? La segona pregunta és, quins talents creus que necessitaries per avançar en el teu repte i no tens? I la tercera seria, molt bé, i dels talents que tinc, com em podran ajudar a construir-me, a assolir, a aconseguir aquells que no tingui que ara mateix necessito?